formalitzar una relació que dura ja 20 anys. És el que s'ha fet amb la signatura d'un conveni de col·laboració entre la Universitat Politècnica de València i la Unió de Llauradors i Ramaders. Viene a formalizar una relación que durante muchos años la escuela ya ha mantenido con el sector y en concreto con el sindicato La Unión. Son muchos los profesores, los grupos de trabajo que han mantenido esa relación, ese apoyo en temas de formación, en formas de transferencia de la investigación, también todos los aspectos relacionados con las prácticas de los alumnos. Intentar que el sector primari millore en innovació i tecnologia a través de la investigació de la Universitat Politècnica. Pensem que és el futur, pensem que són les ferramentes que deuen d'anar ajudant al sector primari i al món rural a adaptar-se als nous temps. El conveni té una durada inicial de 4 anys prorrogable. Contempla l'intercanvi d'estudiants, professors, investigadors i personal d'administració i serveis entre la universitat i la Unió. També fomenta la cooperació en programes de formació i l'organització conjunta de cursos, seminaris i conferències.